En traureu eines per millorar en el vostre lideratge? Que aquesta, en aquesta edició també hi haurà... És compartir allò que creiem que és necessari, que és important, que pot... La inquietud, i tots tenim en comú el repte, i als Estats Units és molt normal que a l'àmbit del lideratge estigui... Bienvenidos